Bueno, bon dia a tothom. Tenim el plaer de comptar en aquesta jornada amb el professional, el senyor Isaac Ravellat Ballester, per parlar sobre els drets dels nens, nenes i adolescents a participar en els processos judicials derivats del divorci parental. El senyor Isaac Ravellat és doctor en dret i expert en drets de la infància i l'adolescència, amb un màster en dret de família i infància i un postgrau en dret civil català per la Universitat de Barcelona. A més, és professor de la planta regular de la Facultat de Ciències Jurídiques i Socials de la Universitat de Talca i director del Centre d'Estudis sobre Drets de la Infància i l'Adolescència de la mateixa universitat. El senyor Isaac Ravellat, a més, és subdirector general de la Red d'Universitats Unides per la Infància de Xile i integrant de l'Observatori de la Infància del Departament de Benestar i Família de la Generalitat de Catalunya. Moltes de les seves publicacions, articles i relats defensen l'interès superior de l'infant, els drets humans de la infància i l'adolescència i el dret a la identitat de gènere. Tot i així, el que millor defineix i enorgulleix el senyor Isaac Ravellat és formar part d'una família inclusiva composta per la seva parella paraguaia, el seu fill d'origen xilè i ell mateix d'arrels catalanes. Moltes gràcies per aquesta presentació i efectivament, sí, mil gràcies a la presentació i sí, efectivament, no? El que més m'enorgulleix és això, no? Perquè m'ha forjat. De fet, ara, no? Primer de tot, donar la benvinguda, mil gràcies per convidar-me. I ara us semblarà estrany, començaré per aquí, eh? Però ara poder fer un speech en català, ja, inclús, que és la meva llengua materna, com que em costa, no? Perquè porto ja 8 anys vivint a l'altre cantó de l'Atlàntic, això de poder, no?, expressar-se amb la llengua que un sent, doncs, que habitualment quan ho podem fer no ho valorem, quan un no ho pot fer habitualment, és estrany, inclús és estrany de fer-ho, no? Així que quina alegria poder fer l'speech en català. Si tens algun problema, cap problema en canviar de llengua. En primer lloc, vull felicitar el Comitè d'Ètica per haver arribat fins aquí. Jo he tingut la possibilitat ja de llegir, inclús d'analitzar, en el bon sentit de la paraula, el codi, i la veritat que m'ha suggerit moltes coses, no? I quan un llegeix a dia d'avui un document, i un document li suggereix coses, les que siguin, però si suggereix coses, no?, amb el món en què vivim, doncs ja és molt, d'acord? Que t'obliga a aturar-te, a reflexionar, a validar algunes coses, a tindre interrogants sobre algunes altres del document, doncs benvingut sigui, que d'això estan aquests documents. I com molt bé es diu en el codi d'ètica, que tot seguit us presentaran, és un document en construcció i, per tant, doncs, probablement és un document viu, no? Un document dinàmic com no podria ser d'una altra manera. També agrair al CEGFE, el que també aculli aquestes jornades, no? I a mi jo tinc molts records, molt bons records del CEGFE, perquè bons, bueno, sí, bons, ara sí bons, no? Perquè quan jo estava fent la meva tesi doctoral passava moltes hores a la biblioteca del CEGFE, que ara un amb el temps ho recorda amb molta estima, però en aquells moments ho patia. No? Hòstia, altre cop aquest matí tinc que tornar a tancar-me allí. Però bueno, tot és relatiu, no? És un poc una qüestió de mirades, no? Segons el moment en el temps, com viu les coses i com les viu. Llavors jo, la meva... espero no ser molt, molt, molt pesat. Intento estar, doncs, això, com uns 35-40 minuts. I ja veureu que intentaré portar-ho per intentar-ho vincular, en certa mesura, amb el document que us presentaran avui, aquest codi ètic dels equips d'assessorament tècnic a l'àmbit de família. Intentaré no tant portar-ho a l'àmbit tècnic específic, no?, del dret a l'infant a ser escoltat amb els procediments judicials, en particular en l'àmbit del dret de família, perquè imagino que ja heu tingut moltes formacions, moltes capacitacions, no?, i probablement sabeu vosaltres molt més que jo, sinó que intentaré fer, potser, si m'ho permeteu, unes reflexions potser més abstractes, més genèriques, de quin moment ens trobem, en general, després en particular a l'àmbit judicial, vers el tema dels drets dels infants i l'adolescent, i després, si voleu, el torn de preguntes, ho aprofo tant com vulgueu, no és que intenti fugir d'estudi, sinó que ho faig per intentar adaptar una miqueta al meu discurs, no?, i fer-ho alguna cosa lleuger i no tan tècnic o tan jurídic, sinó que puguem seguir-ho tots i totes. Començo per, com es fa en aquests casos, no?, i perquè ens recordem dels temes que parlem, segur que no us ho explicaré, no?, però segur que tots coneixeu el conte de l'Ali Baba i els 40 lladres, no?, veritat? Que quan l'Ali Baba, no us l'explicaré a sencer, no patiu, eh? Però quan l'Ali Baba, no?, està amagat darrere d'aquella roca, es diu els lladres, no?, que pronuncien les paraules màgiques, no?, l'Abrete Sésam o l'Obrat Sésam, i llavors s'obre la muntanya, no?, i els lladres accedeixen, veritat, a aquella muntanya on guarden tots els tresors que han furtat, no? Bé, actualment aquest Obrat Sésam ha canviat, hi ha una versió més moderna, no?, que és el vaig a compartir pantalla, veritat? Si us hi fixeu, qualsevol seminari, classe, reunió,
abans de començar, o considerem que comença quan algú diu vaig a compartir pantalla, d'acord? I és com l'obra accessa modern, en aquest cas no vull compartir riqueses perquè no en tinc, però sí que vull compartir certs coneixements o certs intercanvis, no? I que això sigui bidireccional. Per tant, vaig a pronunciar l'obra accessa, no? I vaig a compartir la pantalla, esperant que tot funcioni bé, en les proves funcionava bé, d'acord? No, no hi ha gaires diapositives, no sóc un gran fan dels PPTs així, sobretot a distància, però sí que són més que res per guiar-me a mi també una miqueta amb aquestes quatre reflexions. Mira, la primera, i que no hem de perdre de vista, i quan dic no hem de perdre de vista, no només em refereixo als i les professionals del comitè d'ètica o en general del EACAF, perquè vull pensar que ho tenen molt assumit, però també com aquí formeu part d'un context, d'acord? Formeu part d'un context. I el context, no, del poder judicial en general, tant a Catalunya com a Espanya, i ni què us haig de dir, a Llatinoamèrica, on jo ara treballo, no té tan clar això del que considerem com l'enfoc de drets d'infància i l'adolescència. De fet, a dia d'avui hi ha una discussió molt, molt forta, igual que sembla que comencem a tenir clar, no, la qüestió de què vol dir l'enfoc de gènere, la perspectiva de gènere, no, que apareix molt habitualment a les nostres polítiques, a la nostra normativa, als serveis, a planificacions, i està posada en tela de judici molts cops també. El tema d'enfoc de drets d'infància i l'adolescència va per darrere en aquest sentit. I que va per darrere vull dir que tot just comencem a treballar o a posar-ho, no, a sobre de la taula realment, amb la pràctica, amb qüestions concretes. Mireu, fixeu-vos que les primeres dues o tres imatges seran simplement perquè recapacitem, perquè pensem, simplement, no? I seran, com dic jo, imatges. Les ficarem gran, potser algunes ja les heu vistes. Aviam, si puc passar-la, sí, aquí, d'acord? I és aquesta imatge, els que esteu aquí a la vostra esquerra, no? What we see, ja està clar que el we es refereix als adults, no? I what kids see, com ho veuen els nens, nenes i adolescents. D'acord? És a dir, les diferents perspectives que pot haver-hi sobre una mateixa realitat. Això no vol dir que ara haguem de passar a l'altre extrem i que la perspectiva que s'hagi d'imposar en la normativa, amb tot tipus de treball, no? Amb el famós principi de l'interès superior de l'infant i el dret de l'infant a ser escoltat i el tema de la participació individual i social de nens, nenes i adolescents, hagi de ser sempre la mirada, no? De la vostra dreta. Però sí que si permanentment només veiem o treballem des de la mirada de la nostra esquerra a l'hora d'elaborar polítiques, normatives, d'acord, tenim un problema, perquè tenim una miqueta esbiaixada la mirada, no? I a dia d'avui, intentaré ara després com justificar-ho, no? En qüestions més concretes a l'àmbit jurídic, d'acord? Veurem com molts cops encara estem amb el what we see, no el what kids see. Encara ens costa, veritat, sortir de la zona de confort, per molt que tinguem el discurs molt instal·lat. Jo sé que qualsevol document avui en dia és políticament correcte, no? It's fashion, està de moda, veritat, que a tot arreu ho anem col·locant al principi l'interès superior de l'infant i també habitualment nen i adolescent com a subjecte titulars de drets. Pràcticament no hi ha cap document, ni cap resolució judicial, ni cap norma, ni cap que no col·loqui aquests dos elements, no? Aquests dos principis. El problema, i particularment amb el segon, amb el nen i adolescent com a subjecte titular de drets, és si l'utilitzem d'una manera que jo anomeno com drets entelèquia, no? O drets buits de contingut, no? Que queda molt bé. Tots sabem el que vol dir, però a la pràctica, el devenir diari de nen i adolescent, això es dilueix com un sucre, veritat? Com no ho acabem llavors de tenir clar en aquell cas concret, aquell nen i aquella nena, en aquell procediment, en aquella situació tan concreta, no? I podríem, no, repassar les últims inclús normes que s'estan tramitant, per exemple, la famosa llei, no? Que no hi entraré ara, no patiu, la famosa llei, perquè generaria molta polèmica, no? La famosa llei trans, no? Que s'està treballant amb el projecte de llei, no? Fixeu-vos que el gran soroll que genera, precisament, el gran soroll, i això ho podríem traslladar a tots els països de Llatinoamèrica on jo he treballat i he col·laborat amb l'adopció de lleis trans, a tots els països, a tots, està passant el mateix que està passant a l'estat espanyol, d'acord? Que és que el focus de la norma està ficat no tant amb les persones trans, sinó està ficat amb nens, nenes i adolescents trans, d'acord? Amb el tema de titularitat del dret i d'exercici del dret, d'acord? Aquí és on es genera, en veritat, si us hi fixeu, el debat està focalitzat aquí, d'acord? Aquí es focalitza el debat, no? Novament, en veritat, hauríem de veure si amb aquesta idea de, bueno, sí, autonomia progressiva, subjecte titular de drets, però sempre vetllant per l'interès superior d'aquests infants, i aquest vetllar per l'interès superior dels infants, no en poques ocasions, significa prendre la visió més tradicional o més des de la mirada adulta. Llavors hem d'anar en compte amb això, no? Perquè ja et dic,
principi de l'autonomia progressiva amb l'interès superior de l'infant van de la mà, no un s'ha de jugar enfrontant-lo a l'altre. No? I podríem veure diferents imatges. No? Jo mateix, com vaig vestir, doncs exactament com ho poden veure els nanos. No? I l'última, és una, simplement una qüestió d'imatges, seria aquesta. No? Sé que és un àmbit que no, amb el que no treballeu tant, però els centres educatius. No? Jo recordo ara, en uns tallers que m'havien demanat, que era després de la postpandèmia, que em deien fins ara que hem de fer uns tallers per intentar reenganxar els nanos als centres educatius. Clar, la meva qüestió que els deia és, algun cop han estat enganxats als centres educatius? Perquè si no han estat reenganxar algú a alguna realitat a la que no està enganxat, o que prèviament, o hem de reencantar, em deien. Jo deia, bueno, però prèviament realment estaven encantats amb els centres educatius per un genèric, eh? Evidentment que hi haurà excepcions. No? Per tant, com construïm també aquestes realitats tan properes de socialització? I un exemple el podríem trobar a la LOPIBI, no? Actualment, i perdó que vagin introduint coses, no? Aquesta llei orgànica, també tant de moda, la protecció integral a la violència de l'infància i l'adolescència, no? De nivell estatal. Clar, és una llei meravellosa, i ara estem exportant-la, no? Ja a mi em demanen conferències arreu que els hi parli de la LOPIBI. Igual es troben amb una línia d'intervenció que no sé si de què esperaven, no? Clar, la LOPIBI està molt bé, però fixeu-se que tota la mecanisme de concreció de les mesures específiques per lluitar contra la violència, aquest àmbit transversal que afecta nens, nenes i adolescents, totes les mesures, totes les protocolitzacions, totes les figures de delegats de protecció, de coordinadors de benestar, totes, d'acord, estan pensades estructuralment des de la visió adulta. I ara que estem fent tallers amb nens, nenes i adolescents per veure com veuen, explicant-s'hi amb el llenguatge amigable, no? Com veuen el context que genera l'OPIBI, per exemple, l'àmbit de l'esport, l'àmbit del lleure, l'àmbit de l'educació, resulta que ens trobem que no funciona perquè resulta que, per exemple, l'OPIBI a l'àmbit educatiu està molt focalitzada en que el que sigui el coordinador de benestar, que probablement serà algú de l'equip directiu, algun professor o professora, d'acord, centralitzi, no? Sigui el canal, el dinamitzador del rebre qualsevol tipus de anunci, denúncia, no? En situacions de violència. Preguntem als nanos, actualment, i els nanos ens diuen que no confien en aquest perfil, en un professor o professora, que no confien en aquest perfil. Per tant, en cap moment ni transmetran aquesta informació. Un clar exemple de com s'ha elaborat la norma, no tingut en consideració, malgrat la norma ho diu reiteradament, no? El tema que s'ha d'escoltar els nanos, la perspectiva d'infància, el nen, nen i adolescent com a subjecte titular de drets. Després, en la pràctica, a l'hora d'implementar-ho i la pròpia norma, passa a palabra. I això és un problema endèmic que tenim i ens costa molt confiar realment, més enllà de lo teòric, més enllà de l'entelèquia, més enllà de lo políticament correcte. No? I llavors amb aquestes imatges jo volia, no, al centralitzar realment, que hem d'intentar fondre amb les mirades. No significa ara anar-nos a la mirada, no, dels nanos, però sí intentar-la de veritat, tant amb els supòsits específics com amb lo més genèric, prendre-la en consideració, perquè aquí realment està la clau del principi de la titularitat de drets. Fixeu-vos aquí, que no us faré tota la història, d'acord? No us la faré, però sí que recapacitem en aquest sentit i fixeu-vos com sí que hem avançat, però fixeu-vos en quin punt estem. I a més he pres aquests lineaments justament a més llegint el codi ètic, d'acord? No he escollit, hauria més normativa, podríem incorporar més elements en aquesta evolució, però he escollit, no, algunes de les inclús de les normes que s'esmenten al codi ètic, no? Inclús al seu inici. D'acord? Anem a intentar fer una anàlisi del nostre context, d'aquesta perspectiva d'infància, com està evolucionant, com està avançant. D'acord? Veureu que, per regla general, i sempre m'agrada recalcar-ho, i sí que per veure els avenços com també alguns retrocessos, eh? No fa tant, veritat, i el propi codi ètic fa referència, diu aquest codi es basa en, i entre altres normes, fa referència a la Declaració Universal dels Drets de l'Home, no? Del 48. Bé, ens podríem trobar alguna sorpresa, perquè aquesta Declaració Universal dels Drets de l'Home l'any 48, que no fa tant d'això, d'acord? Resulta que un dels grans debats a l'hora d'elaborar el seu articulat era precisament si dintre del concepte d'ésser humà o persona, no?, que recull aquesta Declaració Universal dels Drets de l'Home, entraven o no nens, nenes i adolescents. O es considerava, no, que eren els seus representants legals, habitualment els progenitors, els que d'una manera mediata, no, és a dir, mediatitzaven aquests drets perquè es considerava que nens, nenes i adolescents no tenien capacitat suficient per ser titulars de drets. D'acord? I estem parlant de la Declaració Universal dels Drets de l'Home. Això és el que us explica, document que també cita, no, en el Codi Ètic,
que la Declaració Universal de Drets de l'Infant del 59, que hi hagi una Declaració Universal de Drets de l'Infant de l'any 59. Per això algú podria dir, perquè era necessari, no tenim ja la Declaració Universal dels Drets de l'Home i de la Dona? A casa els nens, nenes i adolescents no són homes i dones? Doncs la resposta és que estava, des d'aquesta perspectiva, no?, de ser titulars de drets, estava posat en tela de judici. No es tenia clar, d'acord? Per això va provocar que Nacions Unides, resumeixo molt, adoptés la Declaració Universal dels Drets de l'Infant amb totes les seves limitacions que ara no entraré a analitzar. I el salt qualitatiu sí el tenim a la Convenció de l'any 89 que tots vosaltres coneixeu. I aquí, a més, si us fixeu, i jo la veritat que ho sento sempre, no?, i que els meus estudiants és el primer que em diuen quan els pregunto d'aquestes matèries, no?, és que amb la Convenció dels Drets dels Infants hi ha un abans i un després, perquè es deixa de veure els nens com objectes passius de protecció i se'ls passa a veure, paraula màgica, com a subjectes titulars de drets. D'acord? I aquí és on em vull aturar un momentet. D'acord? Per què em vull aturar aquí un momentet? Perquè és el gran interrogant que què significa ser subjecte titular de drets. Durant molt temps, jo crec que encara no ho tenim superat del tot, el ser subjecte titular de dret, i que era un salt qualitatiu vers el que ja es tenia, significava específicament el que, en aquest cas, no sé, parlem de qualsevol tipus de dret, dret a la tutela judicial efectiva, el dret a ser escoltat, el dret a la intimitat, el dret d'associació, el dret a la protecció de dades personals. Ja no havia dubte que el titular, com si n'hi havia hagut abans, que el titular era el nen, nena i adolescent. Ja no el seu pare, ja no la seva mare, ja no l'Estat, ja no ninguna institució, no, el nen, nena i adolescent com a titular de dret. D'acord? I durant molt temps, aquest és veritat que va ser el canvi inicial que la Convenció de Mentalitat va oferir. D'acord? El que se'ls vegés com a titulars de drets, i per això la Convenció recull, després és traslladat a la nostra LEDOIA, per exemple, recull tota llistat de drets civils i polítics, econòmics, socials i culturals. D'acord? Però arribat al segle XX, no?, a finals ja del segle XX, i entrant al segle XXI, amb això no en tenim prou. I com jo els dic als meus estudiants també, necessitem l'efecte Pokémon, veritat? Els Pokémons, no?, que treballo amb nens i nenes, el Pokémon, veritat, cada cop que va evolucionant, la nova versió del Pokémon, d'acord? És una versió com més, no sé, té més força, és més ràpid, és més... Doncs jo crec que ha arribat un moment que necessitem com un canvi també, una evolució en la mirada en la Convenció dels Drets dels Infants, que ja s'està fent, però ens costa. I aquí és on estem ara ancorats, d'acord? I quan dic ara no refereixo només a Catalunya, sinó refereixo en general a l'Estat espanyol, a Europa, ni què dir, a Amèrica Llatina, és amb aquest canvi de mirada, amb aquest salt qualitatiu de, ok, la titularitat de drets ja no la posem en tela de judici, ja no ens genera conflicte, en realitat, en la pràctica, no? Dir-li a un nano que està en un procediment judicial, no?, vinculat al divorci dels seus pares, dir-li que ell és objecte titular d'una sèrie de drets, jo crec que ja ningú posa en tela de judici, d'acord? Jo crec que ningú. Dir-li a un nen, nena i adolescent trans, per exemple, no?, que té dret a la seva identitat de gènere, jo crec que ja ningú posa en tela de judici, agradarà més o menys el concepte, però que té dret a aquesta, no?, o el dret a... La titularitat ningú la posarà en tela de judici, però el problema ens vindrà, i és quan obrim la caixa de Pandora, i aquí és on no acabem de tindre-ho del tot clar. El problema ve quan saltem el nivell i parlem el nivell d'exercici de drets, d'acord? Que és el que alguns països anomenen l'autonomia progressiva, no?, que es treu directament de l'article 5, no del 12. L'article 12 de la Convenció recull el dret del nen a ser escoltat, el 3, l'interès superior de l'infant, que són com dos dels articles estrella de la Convenció. L'autonomia progressiva, és a dir, això de que els nens, nenes i adolescents puguin exercir drets de manera autònoma, amb certes limitacions, d'acord amb la seva edat, no?, i estat de maduresa. I aquí entreu directament, veritat, l'EATAF entra directament aquí, no?, en aquestes valoracions, en aquestes disquisicions, que no són gens fàcils. Però molts cops, si la norma tampoc no us acompanya, o la mirada normativa no us acompanya, la qüestió, des d'aquesta mirada ètica, es complica molt més, no?, perquè podeu tindre una mirada, però si el context social i normatiu en té una altra o no acaba de canviar l'enfoc, aquí es poden generar moltes tensions i es generen moltes tensions, no? Repeteixo, el problema a dia d'avui, més que problema, el conflicte, i veient el conflicte com algo positiu, jo el veig o es genera quan es volen exercir aquests drets, d'acord? Es volen posar en funcionament, d'acord? I en particular quan es volen posar en funcionament per part de nens, nenes i adolescents, d'acord? I aquest és el punt actualment en què es troba la Convenció dels Drets dels Infants i la podem traslladar a qualsevol altra normativa interna, en aquest cas, a qualsevol dels àmbits o de les branques del dret o àmbits professionals que avui esteu presents online o a la sala. Aquí està la qüestió. Això és el que genera moltes tensions, d'acord? I perdoneu que no és que estigui obsessionat amb aquesta llei, però és el que està generant soroll ara i per això la porto aquí a la sala, no? Perquè a tots us sonarà, no?
El debat amb el projecte de llei trans està fixat precisament amb el tema de si, per exemple, un nano amb 16 anys pot o no, de manera autònoma, exercir l'autodeterminació de gènere, que vol dir anar al registre civil i directament ell, sense anar acompanyat ni complementar la seva capacitat per ningú, ell directament, o ella, du a terme aquesta modificació registral de sexe i nom, d'acord? I què passa dels 14 als 16 i què passa per sota dels 14 fins als 12, no? Què poden fer per si sols? Això és el que genera la polèmica, és això, d'acord? No, no una altra qüestió. Se suposa que si hi ha la supervisió dels pares o inclús aquí hi ha la supervisió d'un jutge, per exemple, d'un jutge de família, que podríem que potser en aquest àmbit hi hauria d'entrar l'EATAF, d'acord? Per demanar aquests assessoraments, si aquella persona té o no la maduresa per prendre aquesta decisió, d'acord? Això sembla que tranquil·litza més, no? Consciència. Sempre que hi hagi algun referent adult que validi el que està fent o actuï part. Però sobretot en aquests àmbits d'actuació i intervenció autònoma, el sistema com que es posa a la defensiva. Jo no dic que no hagi de ser així, intento objectivitzar o més que objectivitzar, dir com ho veig jo, d'acord? Sense intentar convèncer ningú ni tampoc la idea de passar a l'altre extrem. I un punt clau amb això és també, si us hi fixeu, bastant desconegut, però que es pot utilitzar perquè en aquest cas l'estat espanyol, no? I per exemple, en aquest sentit Catalunya ho té ratificat, i que intenta fer aquest canvi de mirada, és aquest protocol de la Convenció, afegit a la Convenció sobre els drets dels infants de l'any 2011, que l'estat espanyol va entrar en vigor a abril del 2014, si no recordo malament, que el que admet és el canvi també la mirada de la pròpia Convenció dintre les pròpies Nacions Unides i permet la presentació de comunicacions individuals, queixes, no són bé demandes, al Comitè dels Drets dels Infants, d'acord? E inclús otorga legitimació activa a nens, nenes i adolescents, d'acord? I independentment que en l'àmbit intern, en l'àmbit nacional, se'ls otorgui no legitimitat activa a l'àmbit procedimental, d'acord? Poden acudir directament, nens, nenes i adolescents, presentant una queixa si consideren que alguns drets seus de la Convenció han estat vulnerats, per què no, també en un context, no, de la tutela judicial efectiva, podria ser. De fet, ja hi ha algun cas, no vers d'Espanya, però sí vers d'altres països, per aquesta qüestió del Comitè dels Drets dels Infants, d'acord? I es veu també des de la pròpia Nacions Unides un canvi de mirada d'aquesta idea de subjecte titular de dret que no quedi amb una mirada o una conceptualització més estàtica, sinó més dinàmica. És a dir, que el propi nen i nena va construint el que significa ser subjecte titular de dret, no? I això és tot un repte. Absolutament és tot un repte, d'acord? Vaig avançant i aquí vendria a resumir una miqueta aquestes idees, no? Que fins ara us havia estat explicant, així de manera més esquemàtica, d'acord? El tema del discurs de la titularitat, que sembla que tenim superat, les complexitats que les tenim a l'exercici, ni què dir aquest exercici en un àmbit més procedimental, en un àmbit més, en un procediment, per exemple, a la família, d'acord? Que aquí sempre hi ha, inclús en un procediment de gestió alternativa de conflicte, a vegades es plantegen els mateixos interrogants, si donar o no entrada, de veritat, al nen i adolescent, perquè pugui expressar la seva visió. I també, a més, molt vincular que, per regla general, els drets de participació, que s'anomena, o el dret a ser escoltat de nen, nena i adolescent, per regla general s'associa a dos àmbits molt concrets. Hi ha enlloc, es diu que hi hagi de ser només aquests dos àmbits, d'acord? Ni a la Convenció ni a la nostra normativa interna, que és o bé en un àmbit, en un procediment jurisdiccional, el dret o la nena, o un tràmit administratiu, si fos una situació de desemparament, d'acord? És a dir, el dret al nen, nena i adolescent a ser escoltat d'acord amb la seva edat i estat de maduresa, no? Actitud intel·lectiva i volitiva, dieu-li com vulgueu, vosaltres domineu més d'aquesta qüestió, no? Terminològica que jo. Amb un procediment administratiu o judicial, no? Aquest dret, que estaria molt vinculat també a la tutela judicial efectiva, d'acord? A rebre informació, amigable, no? A poder dir-li la seva, que es prengui en consideració, al principi interès superior de l'infant també, la seva visió d'aquell cas concret, d'acord? Aquest és un àmbit que es vincula molt amb el dret a ser escoltat i els temes de participació. I l'altre és amb un dels productes estrella, no?, que seguim treballant també a tot el país i també a Catalunya, d'acord?, que és el tema dels consells d'infants, no?, el Consell Nacional d'Infància, d'acord?, aquestes superestructures creades per adults amb una norma adulta, amb visió adulta, perquè és nen, nenes i adolescents hi participin, intervinguin. És a dir, dit d'una altra manera, encara tenim molt aquesta visió que, des de la bona voluntat, els adults pensem en el menú, parem la taula, escollim l'hora en què s'ha de dinar o s'ha de sopar, col·loquem les cadires, no? I llavors diem vinga a dinar, podríem dir vinga a participar, no? Amb una construcció, veritat, les coses van canviar un poquet a poquet, però encara estem anclats o fixats, ancorats, perdó, molt en aquesta mirada i ens costa molt superar-la, d'acord?
probablement si compares Catalunya amb la realitat que jo treballo a Xile, al Paraguai o a altres països, igual ens sorprendria en alguns àmbits, eh? Perquè igual en alguns àmbits inclús ens aniríem per davant, no? Probablement per situacions de pròpia necessitat que el sistema no pot oferir, que ofereix el nostre sistema, i els nanos i els nois i les noies s'autoorganitzen i llavors generen un lobby que té cert pes i, per tant, en aquest sentit, pues, tenen una veu molt més grupal. I em podria referir, veritat, al que s'anomena el segur que ho vau seguir per mitjans de comunicació, a octubre de 2019, veritat, el que es diu allà a Xile l'estallido social, veritat, que va ser liderat, és a dir, arriba un determinat moment que la gent s'aixeca, revolta i diu això ha de canviar, d'acord? A tot el país, a més. Des del moviment més social, no? Qui va liderar, no?, aquest aixecament, aquesta revolta, van ser grups d'adolescents, inicialment, d'acord? Grups d'adolescents no polititzats, perquè eren estudiants, no?, de secundària, que amb una protesta per una alçada de preus amb el bitllet del metro, algo que podria semblar tan senzill, va provocar, d'acord, que aquesta iniciativa, repeteixo, liderada per nens, nenes, per adolescents, és que per nens i nenes, acabés bueno, provocant que es posés en jaque absolutament el govern que hi havia en aquell moment i que s'iniciés un procés de modificació, ni més ni menys, del text constitucional. D'acord? Per tant, està clar que quan se'ls dona cert espai o es busca un cert espai, la seva mirada pot canviar o pot generar certs canvis. Abans una miqueta, d'acord? Ho tenim aquí. Fixeu-vos, a més, una qüestió important. I veureu que a l'àmbit en què treballeu teniu claríssim, veritat, que els nens, nenes i adolescents, a partir dels 12 anys, necessàriament per ells, se'ls ha d'escoltar. Ho diu tant el Codi Civil de Catalunya, com la LEDOIA, com la Llei Orgànica 1/96, i ho tenim claríssim. Ho tenim col·locat aquí, veritat, que, i és cert, que el dret a ser escoltat en un procediment administratiu i judicial, no?, s'ha de tenir en compte la maduresa del nano, però sí o sí s'ha d'intentar escoltar, veritat, o s'ha d'intentar, s'ha d'escoltar el nen o la nena, si té, o adolescent en terminologia de la LEDOIA, si té més de 12 anys. D'acord? Aquí també, perquè ho tinguem en compte, s'està produint, passa que és com molt imperceptible a vegades, no? S'està produint un canvi de tendència, i que us volia també portar des d'aquesta mirada més ètica de com treballem, d'acord? Si realment tenim o no aquest enfoc des del paradigma, des de la titularitat de drets de nens i adolescents. Quin és aquest canvi que paulatinament s'està produint? Fixeu-vos que encara a dia d'avui, majoritàriament, la determinació de la capacitat, no?, d'obrar, capacitat d'exercici, teòric o vulgueu, d'un nen, nena o adolescent, ho focalitzem tot molt encara amb l'element objectiu cronològic, amb el numeret. 12 anys, 14 anys, 16 anys, 18 anys. Per fer un repàs ràpid d'edats que per la norma són importants, segons quina norma i segons per quines coses, no? 12, 14, 16 i 18. No? Element objectiu cronològic. Que això és ben senzill, no? I això, en el nostre context, ens dona molta seguretat jurídica, no? És a dir, un nen, nena i adolescent, doncs no ho sé, l'exemple que us posava, si és que s'arriba a provar, podrà dur a terme l'autodeterminació de gènere als 16 anys. Doncs és ben senzill, quan va al registre civil, que ensenyi el DNI o un document que acrediti de ser una, bueno, que és ell i la data de naixement, que també la tindran a la partida de naixement, i si té més de 16 anys, pot fer-ho. El sistema, la norma, no, l'empodera perquè pugui actuar de manera autònoma, l'autonomia progressiva. Si no té 16 anys, doncs haurà d'esperar fins als 16 anys. I així podríem, en veritat, parlar del tema de protecció de dades personals, o si té 14 anys, pot ja prendre determinades decisions, pot obrir un perfil Facebook per prendre determinades decisions, perquè així ho diu, no?, la norma sobre les seves pròpies dades personals. Si té menys de 14 anys, per si sol no pot fer-ho, han de fer-ho els seus representants legals. Ni què dir, fer-se un piercing, un tatuatge, una micropigmentació, coses del seu dia a dia. Prendre decisions, determinades decisions sobre el seu patrimoni, element objectiu cronològic, l'edat, el numeret. Clar, això en la pràctica, que està molt bé perquè ens dona seguretat jurídica, ja us haureu fixat que quan el mateix nen, nena, o molt particularment adolescent, passa transversalment per diversos àmbits, diverses branques de l'ordenament jurídic, a vegades el sistema pot donar respostes contradictòries. No sé si la paraula és contradictòria, però sí que ens puguin generar certs qüestionaments ètics, també, no? De mirades. No? Poso un exemple. Doncs no ho sé, resulta que i sé que són dues coses totalment diferents, no? Però resulta que a una determinada edat es pot prendre la decisió, per exemple, de prendre una decisió sobre un tractament mèdic o algú que afecti, no?, la integritat corporal d'un nano, d'un adolescent, per exemple, 16 anys,
I en canvi aquest mateix nano, aquesta noia, per exemple, i amb això no vull promoure, veritat, el que fumi, no pot anar a comprar-se un cigarret, d'acord, perquè està nerviós un determinat dia abans d'una prova. No sé si m'explico. És el mateix adolescent que per determinades decisions de la seva vida, que potser a lo millor sembla que tinguessin, per exemple, amb la interrupció voluntària d'embaràs, quan es torni a canviar la norma, no? Quan es deia abans que es canviés, no? Que un adolescent amb 14 anys podia prendre, no? De manera autònoma, simplement informant els seus pares, podia prendre la decisió de la interrupció voluntària de l'embaràs. En canvi, aquella mateixa adolescent, aquell mateix dia, amb 14 anys, un cop haver pres aquesta decisió, sortia al carrer, es volia prendre una cervesa i el sistema li deia que no podia fins als 18 anys. I la qüestió és, amb això no estic dient que hagin de beure alcohol, que ningú m'interpreti des d'aquí, però el que vull dir és que aquesta adolescent, el missatge que rep des del propi sistema, és absolutament contradictori. O sigui, una decisió que he pres sobre la meva vida, que probablement té molt més impacte, no? Pot tenir molt més impacte sobre el meu desenvolupament integral, que és decidir interrompre voluntàriament un embaràs, que no pas puntualment, no? Entrar a un bar i prendre'm una cervesa, d'acord? Què pot tenir més impacte, no? En aquest moment concret, no? Doncs el sistema dona respostes molt contradictòries, perquè tot ho focalitza en l'element objectiu de cronològic de l'edat. I clar, és com que tradicionalment, des dels diferents àmbits normatius, es té una visió un tant diferent de l'infant, l'adolescent i les seves capacitats, no? L'àmbit més mèdic té la seva pròpia visió. L'àmbit més del dret civil té la seva. El dret penal, ni què dir. Veritat? El dret laboral, i cada context té com una visió o té una construcció, una estereotipació també de l'infant i les seves capacitats, no? I clar, quan això focalitza o decanta amb el tema element objectiu de l'edat cronològic, això ens genera cert soroll, d'acord? Aquestes contradiccions que succeeixen al nostre sistema i també succeeixen a la gran majoria d'ordenaments jurídics del nostre voltant. Què està passant en aquest canvi que us deia que tinguéssim en compte, no? I a veure si ens el creiem o no, d'acord? És el tema de que les últimes normes que van apareixent, que fan referència fixa, no?, un moment en què un nen, nena o adolescent pot començar a actuar de manera autònoma en diferents àmbits, i introdueix un petit matís. I és que hi ha un petit canvi i es comença a considerar, i podria ser-ho de l'edat dels 12 anys, que probablement molts cops és la interpretació que li doneu, és una idea de que l'element dels 12 anys, 12 o qualsevol altra edat, dic els 12 per al tema que vosaltres treballeu habitualment, alguns dels temes que vosaltres treballeu habitualment, però la qüestió seria que l'edat, fixeu-vos, a poc, ja no es considera com un element objectiu, sinó que està virant cap a una presumpció. És a dir, i canvia bastant si ens ho creiem, clar, però hem de canviar la mirada. Què vull dir amb una presumpció? Que no és el mateix dir una persona en 14 anys, quan compleix els 14 anys, ja pot prendre decisions, no?, per exemple, sobre les seves dades personals, no és el mateix, això és sí o no, té 14 anys? Sí, pot. No té 14 anys? No, no pot. Ja està. Això et dona molta seguretat jurídica. És blanc o negre. Després entraríem si la persona té algun tipus de diversitat funcional. Això ja seria una altra història, no? Neurodiversitat, però en principi la regla general seria aquesta. Clar, no és el mateix que dir i que és el que les normes estan començant a introduir. I no perquè sí, sinó perquè estan començant a entendre el que diu l'article 5 de la Convenció dels Drets dels Infants, aquesta idea de l'autonomia progressiva, estan començant a dir o a veure-ho és l'edat com un element merament presumptiu. És a dir, es presumirà una persona als 14 anys, es presumirà una persona als 14 anys ja té la maduresa suficient, la capacitat natural suficient per poder prendre decisions, per exemple, sobre les seves dades personals. D'acord? Si seus acá, una presumpció, el que voleu dir, el que vol dir, vosaltres també ja esteu avançats i vosaltres en això, és el tema de càrrega de la prova. És a dir, li afavoreix, jo tinc 14 anys o 12, m'afavoreix la presumpció de que tinc aquesta capacitat natural. Si algú vol acreditar que no és així, té la càrrega de la prova, no? Han de fer un informe, acreditar que aquesta persona, aquest nano o aquesta noia, malgrat tenir 14 dels 12 anys, no té la maduresa suficient per poder prendre de manera autònoma aquesta decisió. D'acord? Però, repeteixo, la càrrega de la prova no és de l'adolescent, no ha de provar que té maduresa, sinó just al contrari. Seria, en aquest cas, qui alegui al contrari que així ho ha de dir. I per sota, en canvi, també ens ho obre, per sota, de l'edat fixada com a moment de presumpció, és just al contrari. No vol dir, llavors, que una persona per sota dels 14 anys no pugui prendre una decisió sobre les seves dades personals, sinó que la presumpció li va en contra. Es presumeix que no té la maduresa suficient per fer-ho per si sola, i aquí ha d'intervenir
els seus representants legals, els seus progenitors o persona que vingui a suplir, a substituir aquesta figura. D'acord? I això és molt, és en certa mesura, si ens ho creiem, clar, ens complica molt més el dia a dia, és cert, però ens genera aquesta petita revolució. Per què dic que, si ens ho creiem? Perquè la pràctica, hi ha moltes normes al nostre ordenament jurídic i ja estan en aquesta línia presumptiva. Però què acaba succeint amb la pràctica? Doncs que l'acabem aplicant exactament igual que aplicàvem abans l'element objectiu cronològic. Estem tan acostumats a treballar així, d'acord? Que malgrat que la norma ens digui que es presumeix que una persona als 12-14 anys ja pot prendre de manera autònoma determinades decisions, d'acord? Acabem dient, té 14, sí, té 12, sí, pot. No té, no, no pot, d'acord? La norma, i fixeu-vos la convenció, l'article 5, no va per aquí, d'acord? Va en aquesta línia que l'edat ens pot ajudar, evidentment, perquè ens dona una certa objectivitat i ens dona com una, no sé, una mitjana, digueu-li com vulgueu, d'acord? Però no hauria de ser l'únic element a prendre en consideració. I això encara ens queda molt, molt per trencar aquest canvi d'enfoc, no? Estem molt còmodes, ens sentim molt còmodes en la manera d'intervenir. I fixeu-se, i ja vaig acabant, faré 3 o 4 minuts més i vaig tancant, fixeu-se que això que estem dient, això és l'interessant de tota aquesta història, ve de molt antic ja. Aquest debat que tenim de com mesurem, com determinem, no?, aquestes capacitats dels nens, nenes i adolescents, ja ve de molt antic. I no us preocupeu que no us deixaré anar el rotllo ara, no correspon ara, no? Però ens ve del dret romà. Imagineu-vos si hem avançat poc. A Roma, ja, quan es plantejaven aquestes qüestions de quan una persona podria prendre decisions, i ja veureu que això és important, en l'àmbit econòmic. El problema d'aquestes qüestions és que durant molt temps la construcció de la capacitat de nens, nenes i adolescents o persones menors d'edat s'ha fet seguint una mirada absolutament patrimonialista i des de l'economia, en definitiva, no? Pensant quan una persona pot prendre decisions sobre la seva vida, però el que importava al sistema, la norma, era decisions que afectessin el seu patrimoni, a la seva economia. Els aspectes més personals a l'individu, del seu dia a dia, quedaven, diguéssim, en segon terme. I això ens explica, no?, que la gran majoria de codis civils, afortunadament el Codi Civil de Catalunya no, perquè pel fet de ser del 2010, la modernitat que té, li ha permès ser, el seu codi del segle XXI té un avantatge, no?, que és que pot mirar l'evolució que s'ha produït, no?, i si està una miqueta atent, que en aquest cas va estar-ho, doncs plasmar la visió més moderna, no?, però la gran majoria de codis civils, que civil vol dir ciutadà, el codi dels ciutadans, i els nens, nenes i adolescents estarem d'acord, que en principi, no?, podem dir que són ciutadans, doncs té una visió en aquests temes de capacitat molt des de l'econòmic, des de lo patrimonial. És a dir, quan una persona pot fer un contracte, un acte jurídic, i això li podrà produir efectes. I haurà de respondre per aquell acte jurídic, des de l'econòmic. No tenir una visió tant des de la persona. I aquesta visió des de l'econòmic, que ens venia de Roma, tan tradicional, és la que ens ha arribat pràcticament fins a dia d'avui. Mesurar, no?, les qüestions de capacitat de les persones, per suposar la dels nens, nenes i adolescents, la base, que a vegades ens és molt invisible i no la sabem veure, encara està, per tot el tema històric que arrastrem, està fonamentada o basada en aquesta visió tan economicista, d'acord?, o patrimonialista, digueu-li com vulgueu, dels temes de la capacitat. Sí? Mireu, i vaig acabant. A Roma hi havia dues grans escoles. Una escola que el que deia era que els temes de capacitat s'havien de valorar cas per cas, persona per persona, en temes econòmics. Ahir ni es plantejaven temes de la persona, temes més personals, no?, des de l'econòmic, no?, cas per cas, acte jurídic per acte jurídic, no? Hi havia una altra escola que deia, mira, escolta, això seria una bogeria. El que hem de fixar són unes edats, l'element objectiu cronològic, que serveixin per donar seguretat jurídica, i aquí determinarem amb aquestes edats quan una persona pot o no pot. Hi havia dues grans escoles, d'acord? Es va imposar a l'escola, és igual el nom que tingués ara, no podia agobiar amb noms, es va imposar aquesta segona escola, que era la d'element objectiu cronològic, que és la que ha arribat fins als nostres dies. Imagineu-vos si té pes, d'acord? El que estem fent ara, i amb això vaig acabant, és fixeu-vos que estem intentant fer un petit viratge en col·locar-nos en una situació eclèctica, intermitja, entre les dues escoles. És a dir, bueno, ok, tindrem en compte l'edat, l'element objectiu cronològic, però a més, en aquesta edat li hem d'afegir l'avaluació individual, particular, que si aquesta persona, en aquest cas concret i amb la seva situació, en el seu context, en el nostre cas, aquest nen, nena o adolescent, té la maduresa suficient, l'aptitud intel·lectiva suficient per prendre el que es diu capacitat natural per poder prendre decisions de manera autònoma.
D'acord? És quasi que un híbrid entre els dos grans extrems que hi havia a Roma. D'acord? Per tant, fixeu-vos que no hem avançat tant en aquest sentit, no hem innovat tant, sinó que estem repensant alguna cosa que ja des de fa molts anys s'hi va donant voltes. D'acord? I tenia una última transparència, però no us preocupeu que no l'esgotaré per respectar el temps del que tenia assignat i no fer anar malament a l'organització, aquí. Tenia... Isaac, encara tens temps, eh? Ah, val. Super, anem bé. És fins a 45. Ah, val. Super. L'explicació, si has de presentar alguna altra diapositiva, perfecte. I després, si sembla, podem deixar els últims 10 minuts per algun torn de paraules, no? O per preguntes. Perfecte. Jo cronometro perquè em conec i els temes que m'apassionen, m'accelero. Jo mateix em controlo un cronometro i aquí tenia el temps que porto, però perfecte. Llavors... Vas molt bé. Ah, super. Llavors, tanco amb aquesta última idea, que no us preocupeu que, fixeu-vos que no he volgut acudir a la normativa, perquè sé que la gran majoria, hi treballeu permanentment, però es pot arribar fins i tot a agobiar el tema de les normes. No? I habitualment els que venim de l'àmbit del dret se'ns acusa de que fem massa referència normativa, que no se'ns entén, i teniu raó, perquè és cert. Jo sempre dic una cosa, és que quan algú que ve de l'àmbit del dret exposa un tema on sigui i no se l'entén perquè és molt críptic i pot donar la sensació que en sap molt, i hosti, mira si sap aquesta persona que no entén res del que ha dit, no? Habitualment és el contrari. Quan ens amaguem els juristes, ens escudem darrere de la normativa, de sentència, de llenguatge críptic, és que estem intentant fugir d'estudi, que diríem, no? I llavors, buscava el contrari, d'acord? Intentar fer un llenguatge més senzill. Llavors, fixeu-vos que el nostre Codi Civil de Catalunya, d'acord? I si voleu després, ho podríem comparar, no?, amb el que passa amb el Codi Civil espanyol. I clar, el Codi Civil espanyol és del 1889, del segle XIX, i el nostre Codi Civil és del segle XXI. Evidentment que no té color en aquest àmbit, no? Però fixeu-vos, i simplement no ho esgotarem ara, però simplement una invitació a que ho mireu, i és en aquest sentit la mirada que té el Codi Civil de Catalunya, que en aquest cas jo crec que és positiva, la mirada que té del nen, nena i adolescent, d'acord? I de la persona menor d'edat, de les seves capacitats, d'acord? És de les poques normes, dels pocs codis civils, i probablement ho vaig a la seva modernitat, d'acord? Que, fixeu-vos que el que vaig a dir sembla molt bàsic, però tradicionalment no ha sigut així. I és que construeix, d'acord? En línia de la Llei Orgànica 1/96, en línia, per suposat, amb la Convenció dels Drets dels Infants, en línia de la LEDOIA, que és el mateix any 2010, d'acord? I això que sembla tan bàsic, resulta que a dia d'avui encara no són tants els àmbits o els sistemes que ho tenen tan clar. I a què em refereixo? I és que fixeu-vos que tant l'article 211-3, 211-5, també el 211-6, construeix, d'acord, la mirada del nen, nena i adolescent, d'acord, amb enfoc de drets d'infància i l'adolescència. Després ja podríem criticar a vegades com es plasma en la pràctica, no? Però almenys l'enfoc, des de l'ètic, des de lo valòric, jo crec que és l'adequada. I a què em refereixo? Doncs que tan senzill com el següent. Veu el nen, nena i adolescent, històricament havia estat vist com un ésser incapaç. Els codis civils ho han construït des d'aquí. Les persones menors de 18 anys, o en el moment en què sigués fixada la seva majoria d'edat, són incapaços. Ja siguin incapaços absoluts o incapaços relatius, però partint de la incapacitat, que és la regla general. I l'excepció, excepcionalment, quan una norma específicament així ho digui, se li otorgarà un petit àmbit de capacitat. D'acord? No sé si m'explico. És a dir, regla general, incapacitat. I excepcionalment, l'excepció que està prevista per llei, d'acord, serien àmbits, petits reductes, si permeteu, en què podria actuar de manera autònoma, per tant que el sistema l'empodera. El Codi Civil de Catalunya construeix just el contrari. Que algú pot dir, és lo lògic, bueno, és lo lògic, però la norma no parteix d'aquí habitualment. A dia d'avui, estic parlant a més de finals d'octubre de 2022, no estic mirant ni segle XIX, ni no estic veient ara. La gran majoria de normes encara parteixen de la mirada diferent, la que us deia, la tradicional. El Codi Civil de Catalunya li dona la volta a això. I el que diu el Codi Civil de Catalunya, fixeu-vos amb aquests preceptes, us ho mireu vosaltres mateixes, és, no, una persona menor de 18 anys, d'acord, és una persona capaç. Té capacitat d'obrar vinculada amb la capacitat natural. Té capacitat. I l'excepció són els límits de capacitat.
És a dir, el que diu la norma és, home, tampoc no anem a l'extrem, no adultitzem ara els nens, nenes i adolescents, no? I aquí intervé directament, per suposar, l'autonomia progressiva i l'interès superior de l'infant. Home, si resulta que el nano, la decisió que vol prendre, a més, no? Per una falta d'experiència, és una decisió, no?, que probablement es veu clarament, s'avalua, es valora, que li va i pot repercutir negativament en el seu desenvolupament integral, ja sigui en l'àmbit personal o en l'àmbit econòmic o patrimonial, doncs aquí hi hem d'establir alguns límits, no? Hi ha d'aparèixer algú que el representi legalment en aquest àmbit, no?, de limitacions en l'exercici de la capacitat que la norma ha fixat. Però es parteix de veure, repeteixo, la persona com capaç. D'acord? Jo crec que aquesta és la mirada correcta, de veure'l com capaç. I si apliquem realment a la pràctica aquesta mirada que ens ofereix el Codi Civil de Catalunya, el Codi de les Persones, no?, que tenen el veïnatge civil català i, per tant, també persones per sota dels 18 anys, doncs jo crec que això s'hauria de fer, utilitzant terminologia actual, com viral, no? Viral per la resta del sistema, la resta de l'ordenament jurídic, que no passa sempre això. Encara hi ha molt la visió, més des de lo patrimonial, economicista, que ens ve dels codis civils tradicionals, que els veu com un ésser incapaç. I si no tenim la norma de tort que els habilita per actuar de manera autònoma, diguéssim que per regla general el nostre cap, no?, ja té l'estereotip que són incapaços. Però és que durant molt temps ha estat així, no? I d'aquí no ens en sortim. Ens costa molt sortir d'aquesta espiral, no? I a l'àmbit dels procediments jurisdiccionals, repeteixo, ja sigui un àmbit de família, pròpiament dit, de dret de família, o del dret matrimonial, si voleu dir-li així, no? O en un context més proteccional, no? Mesures de desemparament, oposicions al desemparament davant del Tribunal de Família, a vegades encara ens trobem amb això. Encara ens trobem amb això, d'acord? Quan la nostra norma, en aquest cas de Catalunya, no tenim excusa, perquè la norma, inclús la norma, ens diu que hem d'anar en direcció contrària. No sé si la paraula és contrària, però que hem d'aplicar-li l'altra mirada, o canviar una miqueta la manera d'enfrontar-ho, d'acord? Jo sí, seguiria, no? Però ho deixo aquí, per deixeu-vos una miqueta de marge per si teniu alguna qüestió, alguna pregunta. Podríem introduir també l'evolució que s'està generant del principi de l'interès superior de l'infant, no? Que aquí també, igual que està canviant la mirada aquesta idea del nen, nen i adolescent com a subjecte titular de dret, també la manera com li estem donant contingut al principi l'interès superior de l'infant també està canviant, d'acord? I amb això sí que tanco. Per què dic que està canviant? Està canviant perquè la nostra tradició jurídica, també la catalana, hem construït o s'ha generat aquest concepte abstracte, aquest concepte jurídic indeterminat, precisament com a tal, com un concepte ambigu, com un concepte abstracte que es pot adaptar camaleònicament a cada una de les realitats on s'ha d'aplicar, d'acord? Per exemple, en un procediment de divorci o en un procediment proteccional, on vulgueu, d'acord? Al final, la decisió, o inclús fixeu-vos que podem arribar a l'extrem, jo sempre ho trec a col·lació, no? Que a mi sembla això una cosa absurda, però bueno, ho dic aquí que no ens escolta ningú, no? Si us fixeu actualment, no?, la nostra llei de registre civil, d'acord? Si dos progenitors determinem l'afiliació d'un nen o d'una nena per part dels dos progenitors, sabeu que a dia d'avui l'ordre dels cognoms, algú tan bàsic com això, no?, no podria ser d'una altra manera, en primer terme, es deixa l'autonomia de la voluntat, l'acord entre els progenitors per fixar l'ordre dels cognoms, cert? I en cas que no hi hagi acord entre els progenitors, el que preveu la nostra llei de registre civil actualment és que l'encarregat del registre civil, davant, no?, del no acord entre els dos progenitors, imagineu-vos una situació de tensió ja dels dos progenitors, que estan, per exemple, iniciant un procediment de divorci, no? Si no hi ha acord, l'encarregat del registre civil prendrà la decisió respecte a l'ordre dels cognoms atenent a l'interès superior de l'infant. A mi, perdoni, que em diguin com dimonis, l'encarregat del registre civil, d'acord, fixarà l'ordre dels cognoms del nen i la nena atenent l'interès superior de l'infant, d'acord? Se m'acut algun exemple, sí, però una miqueta de laboratori, eh? Que és que un nen o una nena amb un nom i un determinat ordre dels cognoms pugui generar una rima graciosa pels altres, no per ell o per ella, no?, que li pugui marcar la seva adolescència, al col·le, no? Tots tenim algun exemple al cap, veritat? Alguns de vosaltres veig que somrieu, veritat? D'algun company o companya quan eren petits, no?, que pel seu nom i cognoms els hi fèiem riota, d'acord? Perquè, bueno, fèiem cançonetes i aquestes coses, no? Aquest podria ser un cas, no?, que davant del no acord entre els progenitors, l'encarregat de registre civil digués, mira, si inverteixo l'ordre, o inverteixo, canvio l'ordre o col·loco un determinat ordre, trencaré aquesta rima. Però llavors aquest cas, a mi que em diguin, com un encarregat del registre civil davant el no acord dels progenitors
fixarà l'ordre dels cognoms d'aquest nen o la nena atenent al seu interès superior. Què dirà? Porti'm una foto, no, porti'm la criatura, porti'm la criatura. Aviam, Martínez Pérez, no somriu el nen, no? Pérez Martínez, mira, ha fet un somriure, no? A ell li agrada dir-se Pérez Martínez. Per tant, d'acord amb els... És absurd, no?, el que estic dient, és una miqueta... A això em refereixo. I aquesta norma, el registre civil, és del segle XXI, eh? Per tant, fixeu-vos com molts cops, a vegades, com el nostre context, treballem i seguim emprant, ja no només en les resolucions judicials, sinó també en la pròpia normativa, al principi, l'interès superior de l'infant, pot arribar a situacions tan absurdes com aquestes, no? Que es validi alguna cosa quan no tenim clar, no?, cap a on hem de tirar, doncs apliquem al principi l'interès superior de l'infant. I això sembla que tot ho vali, tot ho blanqueja, en definitiva, no? I de veritat que acabo. Què s'està canviant aquí? Cap a on està canviant? Que cada cop més, i fixeu-vos que això ja recull, no tant el Codi Civil de Catalunya, no en aquest article 211-6, sinó amb la LEDOIA, d'acord? Amb la LEDOIA, quan fixeu-vos que ja concreta o fixa una sèrie d'indicadors que vinguin a concretar el que s'entén per l'interès, aplicant-ho, no?, l'interès superior de l'infant, que això ja ho venia fent algunes sentències dels tribunals ja fa, durant, probablement, l'última dècada, doncs una miqueta abans, el que estan fent és que estem deixant la manera de conceptualitzar l'interès superior de l'infant, com habitualment ho hem fet a l'Europa continental, la nostra tradició jurídica, conceptes molt oberts, no?, i ja deixarem que alguna autoritat en el judicial, administratiu, en el cas concret especifiqui, però és que els països anglosaxons això aterra. La seva mirada que tenen d'aquests temes empoderar de tal manera una autoritat administrativa o judicial, en aquest context, no entra dintre dels seus paràmetres, no? Que un jutge o una jutgessa pugui decidir el tema de la custòdia o el dret de visites atenent a un principi d'interès superior de l'infant i que pugui el propi jutge o jutgessa donar contingut en aquest principi sense tindre cap tipus de, com diria jo, de guia, d'indicador al qual hagi de resposta, no entra dintre la visió dels països del common law, dels països anglosaxons. D'acord? I els països anglosaxons el que fan és que en les seves pròpies normes, per exemple, la Children Act britànica, fixa uns indicadors, uns paràmetres, d'acord? Els quals, necessàriament, quan l'autoritat judicial o administrativa prengui una decisió i empri al principi l'interès superior de l'infant, necessàriament ha de justificar, raonar la seva decisió i, com a mínim, ha de donar resposta en aquells indicadors. Un d'ells és el dret del nen a ser escoltat. I el dret del nen a ser escoltat el que vol dir és no només que quedi constatat, certificat, que s'ha escoltat el nen o la nena, sinó que, a més, en la resolució final, aquest jutge o aquesta jutgessa ha d'exterioritzar, d'acord, allò que li va dir el nen o la nena, quin pes ha tingut en la seva presa de decisions. És a dir, quin impacte ha tingut. Miri, no, resulta que no ha tingut cap tipus d'impacte, no? Perquè el que em va dir el nen o la nena és que volia anar amb el seu pare, perquè resulta que el seu pare, un exemple molt, molt bàsic, perdoneu, doncs no li feia fer els deures, el portava sempre al McDonald's i tot era festa i xirinola. I que, per tant, ell preferia quedar-se amb el pare i no amb la mare, que era aquí, o al revés, i el pautava, li feia els seus deures, li feia rentar els dents, li feia menjar la verdura, doncs evidentment que el jutge diria, mira, no, vaig escoltar el nano i del que em va dir, clarament, no he pres en compte el que em va dir que volia, no?, viure amb el pare perquè pa, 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 o al revés, d'acord? I obliga a justificar-ho. Aquí, en el nostre sistema, fixeu-vos que estem tendint cap a això també, estem virant, com si fos un vaixell, estem virant cada cop més i estem deixant la manera més tradicional o habitual de donar contingut a l'interès superior de l'infant i sobretot amb els procediments de la família, no?, amb aquesta tradició més dels països de l'Europa continental, no?, d'una clàusula oberta, a la que ja veurem com li donem contingut, a virar, d'acord, cap a aquests indicadors, no?, cap a aquests vectors als quals necessàriament l'autoritat que pren la decisió, administrativa o judicial, ha de donar resposta. Perquè, si no, aquesta resolució judicial pot ser impugnada, o és impugnada, i s'han de retrotraure les actuacions, d'acord, i tornar a prendre la decisió obeint o responent a tots aquests indicadors, un dels quals, no l'únic, és el del dret a l'infant a ser escoltat, però amb aquesta visió més de, no només, veritat, fer el tràmit en si, sinó també que després s'ha de crear molt, visualitzar molt clar quin és l'impacte amb la presa de decisió final d'allò que ha dit el nen, nena o adolescent. Per tant, aquí fins i tot que estem en un moment com de canvis, alguns una miqueta invisibles, altres no tant,
I és tot un repte, no?, el posar-lo sobre la taula, el donar-hi voltes, alguns els tenim més superats, alguns altres no, però jo crec que a vegades quan ens reunim en aquests contextes, no?, gent que ja esteu, que ja hem treballat a la matèria, que heu tingut capacitacions, que probablement en sabeu molt més que jo, semblaria com si aquesta batalla ja la tenim guanyada. Però quan sortim d'aquesta zona de confort, no?, que com deia el Ferran Casas, el grup dels 1.000, no?, de les 1.000 persones que hi ha a Catalunya que treballen en temes d'infància, una xifra rodona, que en serien més, la qüestió és que és molt més àrida. És a dir, no estem tan avançats a vegades com ens semblaria. No? Des d'aquesta perspectiva, aquest canvi d'enfoc de tant d'autonomia progressiva, el dret a la infància d'escoltat, al principi o l'enfoc de drets de la infància, o al principi l'interès superior de l'infant. Així que jo deixo aquí per a la reflexió. Gràcies per haver-me convidat. Espero no haver-vos cansat, no era la meva intenció. I tant de bo que la propera ja pugui estar allí presencial amb vosaltres. Ha estat un plaer. Moltes gràcies pel teu saber i per les teves reflexions. Si us sembla, podríem obrir, no?, un petit torn de preguntes per si algú vol aprofitar i preguntar alguna cosa a l'Isaac. Alguna inquietud, algun dubte? Això que ha quedat tot molt clar, eh? Amb una pregunta, sí. Jo per això als meus alumnes sempre els dic, no?, quan hi ha preguntes dic, hi ha dues opcions. Una, que hagi quedat tot molt clar. Dos, que no hagin entès res. Però jo sempre els dic, jo em quedo amb la primera, perquè així me'n vaig a dormir tranquil, no?, i això la meva autoestima no cau. Així que no, cap problema. Doncs bon dia a tothom. Moltes gràcies, professor Rabetjat. Em dic Mariluz i treballo en un consulat a Barcelona i no soc cap experta en temes de mediació familiar, però dins del meu portfolio hi ha casos que a vegades treballo en temes de nens, d'adopció, el meu català no és el millor, però tot i això lo intento. Bueno, no, cap problema, ho intentaré. Doncs la meva dubte és, com que no soc gaire expert, voldria tindre 5 cèntims del paper dels nens i les nenes i els adolescents als processos judicials, específicament en temes de divorci, i si hi ha hagut alguna evolució o tendència de canvi en els darrers anys. Crec que és un tema molt ampli, però si almenys me puc dir con una idea un poquito bàsica, se lo agradezco. Sí, vaig aquí. Sí, els consulats imagino que teniu força feina i temes d'infància, no? Ho dic també per experiència, perquè jo que resideixo a Xile, tinc sempre el cònsul de Xile a Santiago, jo no visc a Santiago, que quan té temes d'infància me'ls està enviant perquè li doni un cop de mà, un assessorament, i t'asseguro que mai són, i segur que són els que tens tu sobre la taula, mai són casos senzills, no? És allò com, a mi sempre em diu ell, no, Isaac, això, i també és català, també és d'aquí de Barcelona, i sempre em diu, bueno, tu en un momentet ho resoldràs, i diu, sí, en un momentet, també hi ha uns casos que són complicadíssims, que en un momentet no... Així que, per suposat, teniu temes sobre la taula. Mira, jo, el que deies tu sobre el tema d'evolució, jo crec que sí que s'ha evolucionat, s'ha canviat bastant. És a dir, per exemple, el fet d'un equip d'assessorament, no?, com moltes de les persones que avui estan presentant al comitè d'ètica, avui presenta el seu codi, imagino que també moltes persones que estan a la sala i connectades, que són gent que treballa en l'equip d'assessorament tècnic, no?, jo crec que suposen un abans i un després, no?, amb el fer palès, el concretar el dret al nen i la nena a ser escoltat en procediments judicials, en procediments de divorci, no? Si probablement mirem 10 anys enrere, o inclús abans, però fixem-hi 10 anys enrere, no?, la invisibilitat, no?, del nen i la nena en qualsevol tipus de procediment, no?, i particularment en un procediment de dret a família, era evident, no? Jo a vegades per provocar la gent de dret la gent que treballa de dret a família dic que l'infància té
dos grans enemics. Dic més, però bueno, ara ho resumeixo en dos. Un dels grans enemics dels drets de la infància, no de la infància, dels drets de la infància és el dret de família. Per mi el dret de família pensat és una visió tradicional del dret de família. Per què dic això? Perquè històricament, no, el dret de família s'ha construït obviant la mirada dels nens, nenes i adolescents, no? Com si fossin elements afegits al context familiar. I això ha canviat, afortunadament. En els darrers anys això ha anat canviant. Probablement no tant com a mi m'agradaria, però sí que és veritat que a poc va canviant. Per tant, la idea de que en qualsevol tipus de procediment la veu de l'infant tingui que ser presa en consideració, jo crec que la tenim, almenys a Catalunya, la tenim bastant assumida. La tenim bastant assumida. Si sortíssim de Catalunya, estat espanyol, ens podríem trobar amb moltes altres realitats. Amèrica Llatina encara hi ha moltes reticències, no? Hi ha moltes pors. Es considera que és una manera de sobreexposar el nen i la nena en el conflicte, i que és un conflicte entre adults, i per tant que ja resultaran els adults, i s'ha de per suposar que aquests adults, els progenitors, ja resoldran, no, els seus temes personals i patrimonials a tenir l'interès superior de l'infant. No? I com menys entrada tingui el nen o la nena al procediment, ja sigui contenciós o ja sigui amb un mecanisme de gestió alternativa de conflictes, molt millor. No? L'altre dia a Montaller hi havia una mediadora xilena que em deia que ella tenia resolt aquest tema i el que feia era que a la taula, és a dir, ella reconeixia que quan amb els dos progenitors que s'estaven intentant trencar el seu vincle, se'ls recordava que això ho estaven fent, no?, amb bé dels seus nens i nenes, d'acord, el to de la conversa canviava, era més agressiu. Llavors ella veia la importància de recordar permanentment que aquella decisió que estaven prenent, no?, sobre la seva vida futura, la decisió era benefici per ells, però sobretot pels seus fills o filles, d'acord? Llavors ella em va dir, ja tinc resolt, com que jo no crec, no vull sobreexposar els nens i les nenes, el que faig és, els demano que portin un objecte personal, no sé, una gorra, una fotografia, no sé, el juguet preferit del fill o de la filla, d'acord? I el posin a sobre de la taula, d'acord? El posin sobre de la taula i mentre estan fent les sessions de la mediació, no?, aquell objecte els supleix o els està recordant que tot això ho estan fent atenent al principi l'interès superior de l'infant. No? Aquest és un mecanisme. A mi particularment, en alguns casos podria funcionar, no? Però fer-ho ja per norma, a mi la veritat és, em sembla objectivitzar, no? Convertir en un objecte el nen o la nena. No? Jo preferiria tindre'l que sigui en primera persona, sempre batllant a quin moment se li dona entrada, no sobre exposar-lo, tot el que ja vosaltres sabeu. No? Però jo crec que a poc aquestes pors les anem superant. No? I cada cop el fet que tinguem professionals que no siguin de l'àmbit jurídic, que ens donin aquest recolzament, ens ajuda. I una altra cosa molt important, jo crec que també és fonamental, i a més ho aconseguim, i aquí jo crec que a Catalunya tampoc no tenim tan superat, és que els professionals de l'àmbit jurídic també sortim de la nostra zona de confort, i està molt bé confiar en aquests equips, que per això estan, i per això en saben. Però compte que també els juristes hem de donar el pas i sortir de la nostra zona de confort. És a dir, també hem de canviar la mirada, com habitualment, és a dir, com si sóc capaç de transmetre-ho bé. No confiar sí, però no, això no significa com... jo segueixo amb el meu rol de jutge de tota la vida, d'acord? I ja, segons el que em digui l'informe de l'equip tècnic, que són els que saben, parlar amb el nano, jo ja faré. Escolta, no, tu t'has d'implicar també, i això ens costa a vegades, no? T'has de capacitar, has de treballar-ho, has d'aprendre, no?, a com poder també treballar amb els nens i nenes, s'han de perdre aquestes pors, d'acord? Jo crec que aquí encara tenim molt per avançar en aquest cas. Jo crec que aquí la gent de l'àmbit jurídic hauríem de tirar-nos una miqueta, s'ha millorat, però hauríem de tirar-nos una miqueta de les orelles perquè no és generalitzat, d'acord? Encara que, es confiï plenament amb aquests equips i, dos, s'impliqui directament el jutge, la jutgessa i el seu equip amb aquesta part del dret de l'infant a ser escoltat, no? I si canviem per un altre context a Llatinoamèrica, això està en llum. O sigui, un jutge o una jutgessa de família, entri en un diàleg horitzontal amb un nena i adolescent, no només no passa, sinó que inclús està mal vist. D'acord? I aquí passa, aquí tenim un problema, llavors, tenim un gran problema, perquè qui pren la decisió final, la responsabilitat, és aquest jutge o jutgessa, d'acord? Que sí, ha rebut un informe, però no ha tingut aquesta mirada directa, mirada als ulls, horitzontal, d'acord? Per poder corroborar allò que hi ha dit l'informe, no? Perquè a més està mal vist que ho faci, d'acord? Està mal vist, fins i tot, que ho faci, no? Que baixi del seu Olimpo, veritat, i se'n vagi a la residència, potser on està el nen o la nena, que és un sistema proteccional, està supermal vist, molt mal vist, no? Què hi fa aquí, no? Jo crec que hem de trencar amb això, perquè si no, de què ens serveix? Mira, l'altre dia, i veure que amb això acabo aquesta pregunta, a Xile ara s'està implementant, i a Argentina, la figura de l'advocat del nen i de la nena. Superpower aquesta figura, d'acord?
i sobretot en procediments també de família, no? La figura d'advocat del nen i la nena. D'acord? S'està implementant. Llavors, estan fent un procediment des del Ministeri de Justícia on estan pensant en quin criteri es seguirà per poder seleccionar com una espècie d'una bossa de gent que estigui preparada per poder assumir aquest rol. I em preguntaven consultaven quins exercicis, és a dir, quina prova els hi faria jo per decidir que un professional del dret, d'acord, té aquest sentit aràcnid, aquest sisè sentit que li dic jo, per poder treballar amb nenes i adolescents, d'acord? Que domina la matèria, però que a més també té aquestes particularitats. I vaig dir, mira, exercici número 1, i em van mirar com un bitxo raro. Exercici número 1, vaig dir, mira, un article de la Convenció de Drets dels Infants, o optar entre varis, com els exàmens d'anglès, anglès, veritat, que em faci un escrit en 40 minuts amb un relat, un conte adaptat a un tram d'edat de 8 a 10 anys, en què li explica a un grup de nans de 8 a 10 anys en què consisteix, però de manera creativa, veritat, el principi de l'interès superior de l'infant. D'acord? Qui no passa aquesta primera prova, a mi no em serveix com a advocat d'infant o adolescent, no em serveix com a jutge de família. Pot saber-se tota la normativa de memòria, però a mi, i no soc ningú, no em serveix. I m'han dit, no podem fer això. Llavors, per què me pregunten, no? Per què me pregunten? Llavors, jo crec que hem de trencar molt amb aquestes coses, perquè això significa sortir de la zona de confort, no? Que un jurista es posi a redactar. I a més, que ho fem fatal. Això és el problema, que suspendríem el 90%, eh? Suspendríem el 90%. Seríem incapaços, en 30 minuts o 40, escriure un cuento on expliquem al principi l'interès superior del nen de manera creativa, que s'entengui, que enganxi, que transmeti. Ha dit així, és com hi-hi, ha-ha, però en la pràctica m'agradaria veure, no?, el 90% o el 100% dels juristes fent això. Quan canviem això és quan realment el principi de l'infant és ser escoltat en els procediments judicials començarà a canviar de veritat, no? Quan aquestes coses ens semblessin el més normal de tot. Pues molt bé, Isaac. Em sembla que ja. Moltíssimes gràcies. Ha estat un plaer. No, gràcies a vosaltres per qualsevol cosa al vostre servei. Jo ara estic a València, no estic a Xile. Qualsevol cosa que necessiteu, estic per aquí fins al març 2023 i després ja torno cap a l'altre cantó de l'Atlàntic, que tenim també molta, molta, molta feina a fer. Però un plaer estar amb vosaltres i que tingueu una bona jornada i sobretot felicitats pel Codi Ètic, que és una meravella. Estem en contacte.